El Club Tenis Reus Monterols era l'escenari ideal per allotjar les finals del Campionat de Catalunya per equips de primera categoria. En categoria femenina, Ornella Bisotto i Sandra Vallvé, del Club Tenis Tarragona, es veien les cares amb Núria Rovira i Alejandra Salazar, representants del polo. Vallvé i Bisotto ho deixaven tot per contrarrestar l'intens inici de les del polo, amb punts amb molta classe, toc sutil i pilota impossible. Però el binomi format per Rovira i Salazar demostrava consistència sense donar cap opció a unes jugadores del tenis Tarragona que lluitaven al màxim cada punt. La màgia s'apoderava d'Alejandra Salazar i amb un cop paral·lel només a l'alçada dels genis posava la cirereta a un perfecte primer set. El segon set començaria amb una deixada espectacular d'Ornella Bisotto i amb les jugadores del tenis Tarragona disposades a canviar la tònica del primer set. Però Vallvé i Bisotto no van poder fer res davant l'ofici de les jugadores del polo, que es mostraven fermes i decidides a anar pel partit. Joc, set i partit per Núria Rovira i Alejandra Salazar. En categoria masculina, el polo amb Maxi Vela s'enfrontava al Reial Club Tenis Barcelona representat per la parella catalana Enric Sanmartí i Tonet Sans. La diversió estava garantida des de l'inici, amb punts que deixaven ben clar l'alt nivell de pàdel que s'anava a viure. Enric Sanmartí no volia deixar escapar l'oportunitat de felicitar el Club Tenis Reus Monterols pels seus 50 anys repartint espectacle per la pista. Que en siguin molts més! També ho volia fer Fernando Velasteguín amb una baixada de paret d'autèntic número 1. La igualtat seria la tònica predominant en un primer set que es decidiria per petits detalls. I en aquests petits detalls seria la parella argentina la que es mostrava més sòlida, aconseguint un break que seria decisiu per endur-se el primer set. L'espectacle seguia sent l'eix vertebral del partit. Ara era el torn de Maxi Sánchez, que enterrava la pilota amb una baixada de paret milimètrica que arrencava els aplaudiments d'un públic entregat. Enric i Tonet seguien desplegant tot el seu repertori per intentar endur-se el segon set. Serien Vela i Maxi els que treien a reduir el seu talent amb cops imparables per acabar enduent-se el partit. Joc, set i partit pels argentins, que asseguraven el doblet del Reial Club Polo de Barcelona en el Campionat de Catalunya per equips de primera categoria.